Els nostres objectius és reforçar la xarxa comunitària que ja està establerta en el CAP, és a dir, s'ha de diferenciar entre el que faria un psicòleg i nosaltres, que encara que siguem psicòlogues no tenim una funció assistencial estrictament, és a dir, nosaltres ens coordinem constantment amb treball social, amb infermeria, amb metges de família. Un dels grans objectius que tenim és donar-los suport perquè tots aquests plans que ells ja porten dissenyant des de fa anys es puguin implementar. Bueno, bàsicament són persones amb unes habilitats en temes de psicoemocionals i el seu paper és integrar-se dins de l'estructura dels equips d'atenció primària, sobretot en aquelles facetes que fan o que dediquem a la realització d'activitats comunitàries i preventives, i treballar plegats amb els metges, infermeres, treballadors socials dels equips per atendre, acompanyar aquestes persones i sobretot evitar que aquests patiments emocionals no es vagin empitjorant i vagin a provocar trastorns mentals més importants. Per una banda, estem canviant una mica també del paradigma mèdic, és a dir, hi ha més importància dels factors emocionals, perquè també bueno, ens estem allunyant una mica d'un enfoc més tradicional i estem començant a comptar amb més professionals per també crear una xarxa comunitària, no? I, evidentment, amb la pandèmia, doncs tots aquests factors emocionals s'han anat quedant en un segon pla, no? També per, bueno, per prioritzar coses que eren imprescindibles. Llavors, deixar-los en un segon pla ha provocat que aquests pues, al final acabin sortint encara més, no? Perquè al final tots els patiments físics o mèdics porten un patiment emocional darrere molt gran. Hem tingut reunions amb tot l'equip mèdic, és a dir, metges de família, infermers, treball social, pediatria. També hem tingut l'oportunitat d'acudir a reunions veïnals. Ens hem coordinat amb les nostres companyes del Centre de Salut Mental Adult i Infantil, el CESMA i el CESMIC. També hem pogut acudir a jornades de presentació d'entitats de salut mental. És a dir, de moment estem aterrissant al barri també coneixent-lo de la manera més, bueno, més òptima, perquè l'important també és conèixer el bé abans de començar a intervenir o a dissenyar plans.